la Fundació Catalunya La Pedrera amplia estany les estades d'estiu, que fins ara es feien a Montnatura Pirineus, a l'espai de Montnatura Delta, que tot just pel seu voltant vam estar a ir per la vesprada TV1 en este paratge únic per a la concentració de fauna que permet descobrir un entorn natural de gran riquesa en una de les zones humides més importants de l'Europa Occidental, com és el Delta de l'Ebre. Es realitzarà este camp de treball naturalista de la Fundació Catalunya La Pedrera amb l'objectiu de consolidar este projecte i ampliar l'oferta de cara al futur. Del 18 al 30 de juliol, els joves d'entre 15 i 17 anys podran conviure durant uns dies en un espai natural que permet prendre consciència de la importància que representa la conservació i preservació del medi al delta de l'Ebre. Este camp de treball es basarà en quatre projectes naturalistes. La construcció d'una guait al parc natural del Delta de l'Ebre, els treballs d'arranjament dins de l'espai natura de l'Alfacada, el treball de coneixement del territori i el contacte amb la fauna del Delta els participants s'allotjaran en tendes de campanya a la zona d'acampada de Poble Nou del Delta. Esta zona estarà habilitada amb un edifici polivalent i d'ús exclusiu per al grup, zona de dutxes i serveis i una zona habilitada de picnic amb aixopluc en la dotzena edició de les estades d'estiu i camps de treball de la Fundació Catalunya La Pedrera es realitzaran quatre estades i un camp de treball a Montnatura Pirineus i els nous camps de treball naturalistes a Montnatura Delta i a la muntanya de l'Iñà. Les inscripcions ja estan obertes al portal web de Montnatura Pirineus per lo que Montnatura Delta també acollirà un dels camps de treball naturalista de la Fundació Catalunya La Pedrera.